totes i a tots. Gràcies, Orfeó Reusenc, per aquesta primera peça que obre aquest acte institucional del quart Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí. En nom de l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, la Coordinadora de Pastorets de Catalunya i els Pastorets de l'Espluga, els volem donar la benvinguda al nostre municipi, l'Espluga de Francolí. Ens trobem a la cova de la Font Major, en una cavitat habitada des de fa milers d'anys, que ens apropa als nostres orígens com a municipi, a la vora del riu Francolí. Un espai que avui acull l'acte institucional que dona el tret de sortida al quart Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí, en un espai singular que per un dia pren la forma d'un dels passatges de la representació dels pastorets, l'infern. Així doncs, sigueu benvingudes i benvinguts, i abans de començar volem agrair la presència i saludar a les autoritats que ens acompanyen. Senyor Àngel Xifré Arroyo, director dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a Tarragona. Senyor Joan Josep García Rodríguez, diputat de Cultura a la Diputació de Tarragona. Senyor Josep Maria Vidal Minguella, alcalde de l'Espluga de Francolí. Senyor Josep Pere Miquel, coordinador general de la Coordinadora de Pastorets de Catalunya. Senyor Josep Maria Mercader, director escènic dels Pastorets de l'Espluga de Francolí de Tratea Teatre del Casal de l'Espluga. Regidores i regidors de l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, representants de l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català, representants de la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya, president i representants de l'Associació per a la Difusió del Folklore, ADIFOLC, presidenta del Casal de l'Espluga de Francolí, representants de les entitats de l'Espluga de Francolí, espluguins, espluguines, amics i amigues que ens acompanyeu. Convidem a fer l'obertura de les intervencions, donant la benvinguda a l'acte institucional del quart Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí, el senyor Josep Maria Vidal Minguella, alcalde de l'Espluga de Francolí. Endavant. Molt bon vespre. De fet, cada vegada que ens trobem aquí a la cova, de fet, ara quan... Doncs sempre que venim a la cova, i sobretot últimament ens recorda molt quan vam haver de presentar en públic tot el tema dels gravats paleolítics que es van trobar, uns gravats que de fet, com bé sabeu, tenen més de 36.000 anys d'història i que per tant cada vegada que l'Espluga ve a la cova, de fet s'han fet molts actes aquí a la cova, té un vincle molt estret amb la cultura. I avui ens trobem aquí, a la cova de la Vila, un espai, de fet ho deia el regidor, l'Enric Mercader, que durant milers d'anys ha servit d'aixopluc en diferents aspectes. No ha sigut un aixopluc de les inclemències del temps. De fet, avui celebrem que ens puguem aixoplugar de la pluja i de fer-ho aquí a la cova, que feia dies que no plovia, per tant ho celebrem. La cova és un espai on, arran d'aquest aixopluc, es va generar la vida i els primers vincles socials. I avui, de fet, retornem a la cova, no només per aixoplugar-nos de la pluja, sinó per inaugurar aquest quart Congrés dels Pastorets de Catalunya. També creiem que és un aixopluc cultural, on neix la cultura. A través del foc, aquí s'han anat covant les manifestacions culturals que fins a dia d'avui han arribat. El fet de la cuita, del menjar, el tractament dels productes de la terra per crear-ne productes de primera necessitat, les expressions artístiques en formes de gravats, moltes expressions que arriben fins a dia d'avui. De fet, sempre ens agrada dir que l'Espluga de Francolí, el nom del nostre municipi, reflecteix, creiem, que molt encert el que és el nostre municipi. L'Espluga vol dir espelunca, vol dir cova, i per tant entenem que la cova és on s'ha generat tota la cultura en la humanitat i que per tant Francolí és el nom del nostre riu i també vol dir tot l'entorn natural. Per tant estem parlant de cultura i entorn natural en tot moment i per tant l'Espluga de Francolí és això, cultura i entorn natural.
L'Espluga és un poble que de fet acull, i avui ho fem amb el 4è Congrés dels Pastorets, sinó que també aixopluguem tot el moviment d'una de les expressions més genuïnes de la cultura popular catalana, com seran aquests dies del Congrés, avui, demà i demà passat. L'Espluga és un poble que acull, i ho hem fet amb els joves que van fugir de la guerra de Síria i ho farem donant aixopluc pels que avui també busquen refugi. És per això que no vull cloure la meva intervenció sense fer una menció especial a la situació que vivim avui dia a Europa. Avui milions de persones fugint d'Ucraïna per refugiar-se dels bombardejos. M'agradaria enviar un especial record a totes les persones que estan patint en primera persona aquesta situació bèl·lica. Cloc la meva intervenció desitjant que les energies que tant la coordinadora dels Pastorets de Catalunya i els Pastorets de Tratella Teatre han invertit en organitzar aquest magnífic congrés que es transformin de la manera més profitosa possible. L'Espluga és un municipi viu, sobretot per les entitats, i de fet Tratella Teatre n'és un exemple. Les entitats, juntament amb el llegat que suposa l'edifici del Casal, han impulsat l'Espluga com a capital cultural de la Conca Barberà. Gaudiu del congrés, viviu la cultura i sentiu-vos com a casa aquí a l'Espluga de Francolí. Molt bon vespre. A continuació, pren la paraula el senyor Josep Maria Mercader, director escènic dels Pastorets de l'Espluga de Francolí, de Tratella Teatre, del Casal de l'Espluga. Bona tarda a tothom. Afegim a la manifestació d'incomoditat de la que parlava l'alcalde. És difícil encarar un acte de caràcter cultural, però amb moltes connotacions festives, en el moment en què ens disposem a acollir gent i en el moment en què la televisió vomita nit i dia aquestes esfereïdores imatges. Tinguem-ho present i que la bonomia que acompanya les representacions dels Pastorets ens ajudi a ser solidaris i a fer costat a tota aquesta gent que viu una circumstància tan difícil. Dir-vos que estic molt content de ser present en aquest acte inaugural del 4è Congrés de Pastorets de Catalunya en nom del centenar llarg de persones que bianualment, quan s'acosta Nadal, ens organitzem per fer possible a l'Espluga les tradicionals representacions dels Pastorets. Destaquem molt de passada que aquest congrés és ja dels primers actes que podrem fer amb una certa normalitat després d'un llarg parèntesi presidit per la pandèmia, de la mateixa manera que el primer intent de fer-lo, aquest congrés, aquells 13 i 14 de març del 2020, va ser el primer acte que l'Espluga se suspenia amb motiu del Covid. Passem full i anem al gra. A la nostra vila, les referències més antigues que tenim de representacions de Pastorets daten de finals del segle XIX. Representacions que es mantenen durant bona part del segle XX i que reben un notable impuls amb la inauguració del Centre Cultural l'any 1929, un centre que seria equiparable als molts centres d'acció catòlica que tenien lloc o que hi havia escampats per la geografia del país. Passada la Guerra Civil, es reprenen les representacions amb una primera època d'or que abraça de mitjans anys 40 fins a principis de la dècada dels 60. En aquest punt, als anys 60, algunes contingències particulars de l'Espluga, en primer lloc, però també la sostinguda acció negativa del franquisme sobre la cultura popular en català, així com la irrupció en el panorama quotidià de milers i milers de persones d'una televisió absolutament descontextualitzada de tot el que representa Catalunya i els seus referents culturals, fa que moltes de les genuïnes expressions culturals del país experimentin una regressió. Els Pastorets, però també grallers, bastoners, etc., no viuen pas el seu millor moment. De fet, a l'Espluga, el 1962, queden interrompudes les representacions de l'antic centre cultural. Caldrà esperar el 1976 per veure la represa, ara ja al Casal de l'Espluga. Des d'aquell moment, l'espectacle no ha fet més que millorar sostingudament, lentament. No oblidem també l'Espluga, 3.700 habitants, en fi, per tant això permet el que permet, sobretot els últims anys, en què els Pastorets de l'Espluga han esdevingut un referent a les comarques del Camp de Tarragona. Aquest impuls dels darrers anys
ha fet que en un determinat moment ens veiéssim amb la força necessària per optar a acollir el 4 Congrés de Pastorets que en aquests moments estem inaugurant. Estem contents de rebre a casa nostra companys de tot Catalunya per parlar del present i sobretot del futur d'aquest fenomen social que al nostre país representen els pastorets. Volem que entre nosaltres, congressistes, us sentiu com a casa i que la feina que tenim per endavant, sobretot demà, sigui profitosa. I, molt important, que tots plegats recordeu d'una manera joiosa la participació en el Congrés de l'Espluga de Francolí. No volem acabar, en les nostres representacions dels darrers anys no deixem mai de fer-ho, sense recordar que en aquest país nostre vivim una situació política anòmala, que tenim polítics a l'exili, que en tenim d'altres en una llibertat absolutament condicionada i que es produeixen un constant degoteig d'actes repressius que condicionen el dia a dia de bona part de la ciutadania, que manté vivíssim el lícit anhel d'una Catalunya independent. Amics, visca els pastorets, visca Catalunya lliure. Moltes gràcies. Seguidament pren la paraula Josep Pere Miquel, coordinador general de la Coordinadora de Pastorets de Catalunya. Alcalde, regidors, diputat, director territorial, Jordi Bertran, hem trobat amigues i amics. Bon vespre i salut a tothom. Suposo que també us ha passat a molts dels que som aquí. Quan a casa, a la feina o amb els amics aquests dies els deia que estàvem preparant una gran trobada de gent de pastorets, ara que aviat farà 3 mesos que ha passat Nadal, miraven més aviat amb una cara estranya. Ha costat d'arribar-hi, però després del fred, la pluja i la neu, com al final dels nostres espectacles, els pastors ja som davant de la cova. Més ben dit, avui som a dins de la cova. Aquesta cova històrica de l'Espluga de Francolí va ser un gran encert proposar aquest escenari per part dels amics dels pastorets de l'Espluga. Aquesta cova ens trasllada fàcilment, ja ho ha dit l'alcalde i els que m'han precedit, ens trasllada fàcilment a l'escena estrella dels espectacles de pastorets, que són els inferns. En muntar els inferns dels pastorets cal posar-hi sempre molta atenció. Ha d'haver-hi una escenografia espectacular, insòlita, és una escena trepidant, on hi ha molts personatges en ple moviment, amb un diàleg picat, on la llum i la música hi tenen uns efectes especials espaterrans, bullen i espoten calderes, apareixen àngels. El Congrés de Pastorets de Catalunya, que avui encetem, vol tenir també aquesta intensitat, aquesta diversitat i aquesta energia positiva que cal posar en muntar els inferns dels nostres espectacles. I vol també que ens ho passem bé. La gent de Pastorets ja sabeu que gaudim trobant-nos i parlant d'aquesta tradició, d'aquest element patrimonial nadalenc, tant si fa fred com si fa calor durant tot l'any. La Coordinadora de Pastorets de Catalunya, que represento, creu molt en l'efectivitat de trobades com la d'aquest 4 Congrés de Pastorets de Catalunya. Entre els objectius de la nostra federació ja coneixeu que hi tenim esdevenir un espai de relació i intercanvi entre els grups de pastorets, potenciar les tasques de formació dins dels grups, estudiar i fomentar la recerca i la memòria entorn al fenomen de pastorets i promoure finalment i difondre les representacions de cada temporada. El Congrés, doncs, es vol progressar en tots aquests 4 objectius. Només això ja és una bona notícia i més quan és un congrés que havíem de celebrar fa 2 anys i que hem hagut de posposar durant aquest temps per raons òbvies. Entre avui i demà a l'Espluga ens hi reunirem més de 200 persones provinents de més de 30 grups de pastorets de tot el país i tindrem 25 especialistes de primera fila que ens acompanyaran a contrastar, a debatre i aprendre de bona part de les disciplines que conflueixen en la creativitat i en el gran treball d'equip que és animar, molt important, produir i realitzar amb qualitat i èxit una representació de pastorets. Faig una crida perquè aquest congrés sigui intens, com les escenes de les profunditats infernals, i també profitós per cohesionar aquesta tradició, fer-la créixer encara més i apostar cap al futur amb la màxima implicació de la gent jove de les nostres poblacions. Avui que tenim a prop representants de les institucions públiques d'aquestes contrades i del país, Generalitat, Diputacions i Ajuntaments, m'escau d'agrair tot el suport que rebem per mantenir l'organització dels espectacles de pastorets.
i demanar-vos encara una mica més. Els pastorets són un element patrimonial de valor immaterial i també d'identitat per a la cultura i la personalitat col·lectiva del país i dels nostres pobles, viles i ciutats. Per això creiem que necessitem de la màxima protecció i acompanyament. Sumant esforços i amb el treball de tots, els pastorets han de continuar sent estructura cultural de país per molts anys. Gràcies, pastorets, Ajuntament i tota la població de l'Espluga de Francolí per l'acollida i l'eficient coorganització d'aquest congrés. Són moltes hores de feina col·lectiva i molts recursos emprats. Un reconeixement fort des de la coordinadora de pastorets. El bagatge cultural que teniu a l'Espluga, l'esplendor dels equipaments i sobretot el caliu humà que doneu a aquest tipus de realitzacions fan les coses més fàcils i de debò ens fan sentir com a casa. Que tinguem un bon congrés de pastorets. Moltes gràcies. Ens acompanya i pren la paraula Joan Josep García Rodríguez, diputat de Cultura de la Diputació de Tarragona. Endavant. Bones tardes, alcalde, director territorial, regidors, gent de l'Espluga. Primer de tot, deixeu-me que us doni la felicitació de part de la nostra presidenta, la Noemí Llaurador, que m'ha comentat de felicitar-vos per aquest quart congrés, diguéssim, dels pastorets. Des de la Diputació de Tarragona donem suport a totes aquelles iniciatives, projectes que generen valor afegit, com ho és aquest quart congrés de pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí. Afegir que, malgrat els incomptables entrebancs i el sobreesforç que ha suposat la pandèmia, ser avui aquí té un significat especial. Ens plau, especialment, poder col·laborar en aquesta trobada de primer nivell, en què totes les persones que participeu d'aquest gran engranatge, que són els pastorets, tindreu l'oportunitat d'intercanviar experiències i treballar en els reptes de futur que es plantegen. Els pastorets és un fenomen arreu del país, inclosa la comarca de la Conca de Barberà. De la cultura catalana continuen sent un referent de les representacions escèniques en llengua catalana i com a esdeveniment intergeneracional, professional i amateur. Com molts altres aspectes de la cultura, aquesta expressió popular sorgeix profundament lligada a l'associacionisme i aquest fet popular i social l'han convertit en una expressió patrimonial que tenim el deure de preservar. En aquest punt, m'agradaria posar en valor la tasca de la coordinadora de pastorets, que amb activitats com aquestes i moltes altres dueu a terme anualment. L'impuls de la cultura i la producció és un dels àmbits estratègics d'acció de la Diputació i és des de la nostra responsabilitat en les polítiques i des de l'entesa que la cultura és motor de l'activitat socioeconòmica, teniu el nostre compromís que continuarem sumant en aquestes iniciatives culturals. Me l'han fet fa un moment que m'ho acaben de demanar, més que res que us expliqueu. I alhora teixim complicitats amb institucions, entitats, per salvaguardar i promoure accions que fomentin la cohesió social, redueixin la bretxa territorial i impulsin la igualtat. Que no s'aturi la cultura, que continuï ben viva, perquè tots som plenament conscients que la necessitem més que mai, perquè la cultura i tot el que s'hi vincula és un dels pilars del nostre estat del benestar. Moltes gràcies. Clou les intervencions d'aquest acte institucional el senyor Àngel Xifré Arroyo, director dels Serveis Territorials d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural a Tarragona. Disculpem l'assistència de la senyora Lourdes Malgrat Escarp, directora dels Serveis Territorials del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya a Tarragona, que per motius personals no pot assistir a l'acte. Bé, bon vespre a tothom. Primer que res, saludar l'alcalde, els regidors, el diputat de la Diputació de Cultura, Juanjo, els coordinadors dels pastorets de Catalunya
i també la presidenta del Consell Comarcal de la Conca Barberà, que està entre nosaltres. Primer que res, dir-vos que sap molt de greu no poder, que no hi hagi la persona que avui tocaria estar aquí, que és la Lourdes Malgrat, que per una situació personal, com a directora territorial de Cultura, és la persona que avui hauria d'estar aquí per expressar-vos i dirigir-vos unes paraules, que de fet ell el que m'ha fet a mi és passar-vos unes paraules que les quals doncs miraré d'expressar-me. Primer que res, doncs, soc el director territorial d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, i si permeteu la broma, doncs, els pastorets són ramaders, i en tot cas, doncs, comentar-vos aquest tema, doncs, i que en tot cas, doncs, no deixa de ser un fet curiós aquest. I sobretot la importància que tenen els pastorets, ja parlant seriosament, doncs, dins de l'àmbit cultural del nostre país, que són importantíssims, i jo crec que la gent que m'ha precedit ha expressat perfectament que entronquen dins les arrels culturals del nostre país. Dit això, aquesta introducció, vaig a llegir les paraules de la Lourdes Malgrat, que és la persona que avui hauria d'estar aquí i que per motius familiars no ha pogut ser-hi. Poc s'ho devia pensar en Josep Maria Folch i Torres, quan l'any 1916 va rebre l'encàrrec dels caputxins que les aventures escrites per a Lluquet i en Rovelló van entabanar en Satanàs, arribarien a tants racons del nostre país i sobreviurien amb força a aquesta pandèmia que ha fet endarrerir aquesta trobada del dia d'avui. Recordem que aquesta trobada fa 2 anys que s'hauria haver produït i en tot cas agrair el fet que la coordinadora de Pastorets de Catalunya hagi tirat endavant aquesta iniciativa, ni que sigui 2 anys més tard. Un text que s'ha convertit en tradició, malgrat aquesta ve de molt més lluny. Ens remuntem a l'època medieval, on el poble, de forma voluntària i amateur, assenta les bases d'aquesta tradició tan nostrada que esdevé un dels pilars de la nostra cultura popular. La cultura feta pel poble i per al poble, des de la base social, és l'arrel de la nostra idiosincràsia com a nació, la pinya i el fonament cultural que hem de cuidar i acompanyar. Cal remarcar el valor incalculable de la cultura popular. Sou la cara visible de l'esforç i de la perseverança de totes les persones que fan possible la vitalitat d'aquestes representacions. Des de dalt de l'escenari, darrere els cortinatges, el vestuari, la sonografia i les llums. Una cultura que posa en valor les nostres arrels amb mirada de futur. Un congrés com aquest ajuda no només a mantenir la tradició, sinó també a millorar-la, fer-la evolucionar i enriquir-la amb l'intercanvi d'experiències. Us desitgem sort i encerts en aquesta jornada de treball, tot agraint-vos la tasca dels pastorets per la nostra cultura. Agrair també a l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, al poble de l'Espluga de Francolí, l'encert d'acollir aquest congrés. Visca la cultura popular! A continuació, encetem la primera ponència d'aquest 4è Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí, titulada Arrels dels pastorets en la teatralitat medieval a càrrec de Jordi Bertran. Demanem abans, però, que les autoritats baixin a l'escenari. I sí que abans de donar peu i de donar la paraula al Jordi Bertran, deixeu que el presentem. Jordi Bertran és gestor cultural des de l'any 1985, professor d'un màster Erasmus Mundus i del postgrau en gestió de patrimoni cultural local a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, també professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha escrit nombroses obres dedicades tant a la gestió cultural com al patrimoni cultural immaterial, essent la més recent la breu història dels castells i la moixeranga als Països Catalans, per a Pagès Editors. Ha tractat la temàtica dels pastorets i del conjunt del cicle nadalenc en publicacions com Festes de Catalunya, en revistes diverses com la hispanoamericana, Fiesta i Cultura, o la catalana Cultura, o també en mitjans locals com el Diari de Tarragona. L'any 1995 també va gestionar la restauració i rehabilitació
del Teatre Metropol de Tarragona, obra de l'arquitecte Josep Maria Jujol, i escenari per excel·lència de les representacions dels Pastorets a la ciutat de Tarragona. Recentment ha liderat la direcció artística de les festes decenals de la Mare de Déu de la Candela de Valls 2021, per tant 2022, i escriu el llibre dels 475 anys de la Congregació de la Sang de Tarragona, la ciutat on va néixer. Endavant, Jordi. Molt bé, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me a obrir aquest quart congrés sobre els Pastorets de Catalunya. Avui he tingut el plaer de retrobar alguns alumnes i alguns companys d'altres localitats del país on he treballat o on he tingut l'oportunitat de compartir classes amb ells, com Manresa o Súria, per exemple, i per tant aquest primer agraïment és necessari. També he de fer referència en aquest magnífic marc de la Cova de la Font Major, espai que connecta molt bé amb l'infern, però també recordem que un dels passatges, el mateix naixement de Jesús, moltes vegades se situa en la cova, i per tant té aquesta doble ambivalència que és tan propera a la cultura popular, no solament d'aquest cicle, sinó també, per exemple, de la magnífica llegenda de Sant Jordi, en què sempre el drac s'amaga en un espai d'aquest tipus. Per tant, estem en un escenari realment privilegiat. També vull tenir un record per les víctimes dels aiguats que pocs mesos abans de celebrar aquest congrés, que s'havia de celebrar el 2020, van afectar en aquesta comarca. També crec que fets com aquests ens mostren l'altra cara de la natura, la qual crec que hem de cuidar molt més entre tots plegats. També és necessari un record per les persones que ens han deixat en aquest període per aquesta plaga que ha estat la Covid i que precisament feu ajornar la data original d'aquest congrés l'any 2020. No us parlaré jo ni sobre la història moderna de les representacions que vostès realitzen anualment en les seves viles i ciutats, ni tampoc sobre la seva actualitat. Vostès coneixen aquests aspectes millor que ningú i fora pedant intentar suplir-los. Per això, quan des de l'organització se'm va oferir realitzar aquesta breu sessió de benvinguda, vaig acceptar amb el benentès que fora millor viatjar cap als orígens de les representacions que s'han perpetuat al llarg dels segles, tot aproximant-nos als arrels dels Pastorets en la teatralitat medieval. L'objectiu no és cap altre que reivindicar científicament la llarguíssima trajectòria d'aquestes representacions que veuen del teatre religiós medieval i que Catalunya va desenvolupar a mesura que s'anava configurant com a país, especialment durant la baixa edat mitjana. Aquesta antigor, llargament centenària, afegeix encara més valor als nostres pastorets actuals i els revesteix i equipara a d'altres manifestacions de la teatralitat medieval que per diverses circumstàncies han rebut majors reconeixements institucionals, especialment fora de les fronteres catalanes. I ara veurem si això funciona i perfecte, també agraeixo la col·laboració de l'eina que ens ha facilitat. Així, el guardonat i prestigiat Misteri d'Elx, al País Valencià, parteix del drama medieval dedicat a l'Assumpció de la Mare de Déu que es representa els dies 14 i 15 d'agost. O bé, el cant de la Sibil·la, de l'illa de Mallorca, també de la ciutat de l'Alguer, s'escenifica a moltes esglésies la nit de Nadal cada 24 de desembre, per recordar-nos els nostres vincles originaris amb la profecia de l'arribada del Redemptor i del judici final. Ambdues manifestacions teatrals han estat proclamades Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO, respectivament els anys 2001 i 2010. Des d'aleshores gaudeixen no solament de l'aplaudiment i fervor popular dels públics locals, sinó que el seu prestigi s'ha estès internacionalment. En canvi, els pastorets catalans han tendit a explicar-se com unes mostres del teatre popular molt més modernes, sobretot per l'amplíssima extensió geogràfica del text de Josep Maria Folch i Torres, de l'any 1916, o per d'altres anteriors, però que no anaven més enllà del segle XIX, o fins i tot per escenificacions posteriors més recents. Ens referim, per exemple, a l'obra vuitcentista Los Pastorcillos en Belén o El Nacimiento de Jesús, de Jesucristo o del Hijo de Dios, coneguts popularment com Borrego i Bato,
a El nacimiento del Salvador o la redención de l'esclavo, d'Antoni Molins i Ignasi Rubió, de 1880, pervinguts a Olot. El bressol de Jesús o en Garrofa i en Pallanga, de Frederic Soler, Pitarra, de 1891, perpetuats, per exemple, a Berga. L'estel de Natzaret, de Ramon Pàmies, de 1903, tradicionalitzats a Mataró. El naixement de Jesús o els pastorets catalans, Borrego i Carquinyoli, de Lluís Millà, de 1930, que podem veure encara a Lleida. O la flor de Nadal de Francesc d'Assís Piques, de 1954, o el que és el mateix, els pastorets de l'Ametlla de Merola. Com bé escrivia l'any 1947 el reconegut periodista Josep Pla, al·ludint a la fama canviant per als autors d'aquesta manifestació popular, cada temps ha tingut el seu Molière de pastorets. Aquests Molières han anat adaptant la història original als ulls de cada època i, de fet, encara s'han produït versions més recents en el temps. Aquesta necessària renovació que ha contribuït a la seva perpetuació, en canvi, els ha situat en un rang inferior a nivell de prestigi i consideració envers a d'altres representacions teatrals populars, que, com hem assenyalat, han perviscut en altres territoris de llengua compartida, com són el País Valencià, les Illes Balears i la ciutat de l'Alguer. Hem de mirar els temps medievals per reivindicar el punt de partida i l'antiguitat d'aquestes representacions estructurades per commemorar el naixement de l'infant Jesús. Ho farem partint de la capital eclesiàstica de la Catalunya de l'edat mitjana, en ser restaurada la seu metropolitana i primada de Tarragona, l'any 1091, que esdevingué el vèrtex vertebrador de l'àmplia província eclesiàstica tarraconense. A Tarragona, la teatralitat relacionada amb la celebració del naixement de Jesús ja remunta a aquests mateixos temps medievals. Durant la Baixa Edat Mitjana, al segle XIII i XIV, i la transició que representà el segle següent, el XV, esdevé clau el personatge de la Mare de Déu. L'extensió del seu culte influirà en el desenvolupament dels elements espectaculars del Nadal i entren en joc els aspectes apòcrifs i llegendaris provinents de la llegenda àuria del dominic genovès Jacopo de Varazze, Jaume de Varazze, obra de molt àmplia difusió escrita al segle XIII entre 1253 i 1270, amb una visió molt allunyada de la que tenien les jerarquies eclesiàstiques del moment. Va esdevenir la més important sèrie de vides de sants de la qual es conserven més d'un miler de manuscrits, havent estat traduïda des del segle XIV a diferents llengües, també al català. Aquesta devoció mariana contribuirà al naixement dels drames nadalencs. Així, la consueta o cerimonial de la Catedral de Tarragona de 1369, escrita pel monjo major Petrus Figuerola, Pere de Figuerola, i estudiada per Andrés Tomàs Àvila al segle passat, situa l'intercalament de l'ofici nocturn de laudes dins la missa del gall de la nit de Nadal. Amb jonc escampat pel terra de la Seu, els cants de laudes incloïen la quinta i darrera antífona denominada Pastores Dicede. Era interpretada pels escolans que amb sobrepallís i amb candeles enceses figuraven els pastors davant Jesús. Escrita en llatí, aquesta adoració és teatre litúrgic en estat primigeni, els trops de l'Officium Pastorum, i és considerat un antecedent dels pastorets actuals. Aquests trops eren versets breus i o música interpolada entre textos canònics per memoritzar una melodia. Ben entrat al segle XIX, per tant moltes centúries després, la Catedral de Tarragona encara conservava la cerimònia pastorívola, tot i que en un horari diferent. Diu el Diario de Tarragona del dia de Nadal de 1873. La propia solemnidad se conmemorará en la iglesia catedral con la misa vulgarmente denominada del Gall, a las 8, la dels pastorets, a las 9, i la mayor, a las 10. Però la importància del passatge i del missatge del naixement fou tan gran que les representacions teatrals al seu voltant no se cenyiren al període temporal del Nadal. En els segles XIV i XV, en tots els territoris de llengua catalana, s'estructura una nova festa i un nou cicle teatral, el Corpus Christi, la festivitat dedicada al cos de Crist. En la seva processó, que és la primera gran ocupació urbana dels carrers i places de les ciutats i viles catalanes i en general europees, apareixeran inclosos els diferents cicles festius, a mode de síntesi o condensació.
Encara que ens pugui sobtar, en la processó del Corpus hi veurem desfilar escenes del naixement de Jesús o passatges de la seva passió i mort, com si d'una Bíblia vivent es tractés. A més, aquestes representacions també sortiran amb motiu de les festes patronals de les localitats. En aquest sentit, tornant a la capital eclesiàstica de la Tarragonense, l'investigador Emili Morera documenta un pagament per les festes de Santa Tecla de 1424 per l'ús esclaus que ajudaren a portar lo castell de ses majestats. Identifiquem el mot castell amb un cadafal mòbil, com alguns dels que poden veure en aquesta imatge, altrament anomenat roca o buc, grans elements escenogràfics i festius del segle XIV, no sols a Tarragona, sinó a gran part d'Europa, com aquestes imatges de Brussel·les. També d'altres localitats molt més llunyanes, com aquesta del Japó, que eren estirats sovint per persones o bé per cavalleries. Les majestats a què es refereix la comptabilitat tarragonina corresponen als 3 reis de l'Orient, per la qual cosa aquest cadafal, aquest escenari, estaria vinculat al cicle nadalenc, bé dins la representació que aviat serà denominada com la Nativitat o Betlem, o bé associat al misteri del rei Herodes, que encara avui s'organitza al Corpus de la ciutat de València. Evidencia una escenificació més complexa que els trops inicials dels temples i que es desenvolupa ara ja a la via pública. Un altre estudiós, José Sánchez Real, recull un pagament de 1429 al prevere Nairell per part del municipi per fer la representació de la Nativitat, que en aquest cas acompanyaria la processó del Corpus. Jo els he posat aquí una imatge de Brussel·les en què es veu un carro amb aquesta representació encara en el segle XVII i on hi ha els diferents personatges de la Nativitat. És doncs en aquest segle XV quan en el recorregut bíblic i catequètic en què s'articula el seguici popular del carrer pel Corpus i per Santa Tecla, en el cas de Tarragona, s'estructura la representació de Betlem o de la Nativitat, origen, entre d'altres, a les carcasses zoomòrfiques com el bou i la mulassa que perviuran en els seguicis fins als nostres dies. També, en el segle XV, el 1442, l'organització de l'escenificació queda reflectida als comptes del clavari municipal i te'n doni a Antoni Alsina, administrador de Betlem, per beure, per beguda. Sánchez Real localitzà una altra anotació corresponent al 1443, l'any següent, doncs, fent referència als massips dels entremesos de Betlem, aquells senyors que hem vist que estiraven les roques també al Japó. D'aquesta conclou que la participació dels massips corrobora l'existència del cadafal mòbil, mogut per aquests bastaixos o homes que habitualment es dedicaven a transportar càrrega com a ofici diari, com per exemple en aquest fragment de València, on en aquest cas el fan persones, traginar les roques, els cadafals, però també d'altres casos cavalleries. En ella també es prenien part els personatges dels 3 reis d'Orient, com en dona fer el pagament a Penedès, prevere, en concepte de les corones dels 3 reis d'Orient, recollit a la comptabilitat de 1444. Per tant, en aquest període de mitjans del 15, entre el 1429 i el 44, denotem una cooperació molt clara entre l'estament eclesiàstic, que organitzava teatralment les representacions, i el Consell Municipal o Ajuntament, que les finançava. Sortosament, encara podem veure pervivències d'aquestes representacions per entendre com eren i com interactuaven amb els espectadors en l'itinerari urbà de les processons medievals. Al país medieval, Morella, capital dels ports, en aquesta imatge antiga, conserva en la vigília del seu antiquíssim corpus el misteri de la degolla. En ell, Sant Josep i la Mare de Déu, amb el nen Jesús i la burreta, fugen de la guàrdia manada per Herodes, que vol degollar els infants, mentre els 3 reis d'Orient, a cavall, segueixen un estel, també a cavall, en aquest cas, dut per un àngel, que intenta, aquesta comitiva, escapolir-se de delatar el Messies fet infant. A Morella, els soldats d'Herodes són encarnats per les nenes i nens del poble, que amb unes espases que mullen en aigua tintada de safrà figuren la sang dels innocents infants. Una altra magnífica mostra d'aquest entremès també ha pervingut al Corpus de la ciutat de València, on desfila la cavalcada del convit o anunci matinal de la processó de la tarda.
La de Goya són els soldats d'Herodes, que actuen com un grup plenament autònom, mentre la resta de personatges bíblics desfilen hieràticament en el mateix seguici. El rol dels soldats d'Herodes, assimilats a les forces del mal, però alhora el marcat caràcter còmic que adopten tant a València com a Morella, els apropen al dualisme entre el bé i el mal que s'ha perpetuat en les nostres representacions dels pastorets. A València, la guàrdia d'Herodes apareix caracteritzada com uns dimonis, amb les cares pintades, substituint probablement anteriors màscares, i amb indumentàries de robes de sac, totes il·lustrades amb el món plàstic de l'infern. També duen a les mans estris amb què colpegen els espectadors, hereus de les suposades armes tallants inicials. Al llarg del recorregut s'expressen verbalment amb udols i crits, més còmics que no pas intimidatoris. Veiem, doncs, que la comicitat inherent a aquestes forces del mal i que ha esdevingut un dels trets característics de les representacions dels pastorets ja forma part de l'ADN del primitiu teatre medieval del Nadal, perpetuat en el territori germà i veí del País Valencià a través d'aquest cicle del Corpus. En el calendari anual existeix una celebració molt propera al Nadal que també comparteix aquest rol còmic de les forces del mal. Ens referim a la festivitat de Sant Antoni, al voltant del 17 de gener. Durant segles va ser el patró de l'univers agrícola, que celebrava la seva festa gran en un moment en què els camps en ple hivern tenien l'activitat mínima. Fidelment, els territoris de les illes i del País Valencià han conservat la dramatúrgia primitiva de la lluita del bé contra el mal a través de l'entremès o representació de Sant Antoni Abat. En ella, Sant Antoni, acompanyat al País Valencià de Sant Pau Ermità, lluita contra els dimonis. Aquests els tempten i, en el cas valencià, figuradament l'intenten cremar dins la seva barraca, una construcció bastida amb troncs i branques que adquireix una dimensió monumental dins els nuclis històrics de les viles. Els dimonis de Sant Antoni, conduïts per la tentadora Filosa o Filoseta, no són éssers malèfics ni terribles, sinó més aviat personatges grotescos que entren i surten de les cases dels veïns on són obsequiats amb menjar i beguda, mentre duen els sants lligats pels carrers de cada poble, al so de la música de la dolçaina. Aquestes representacions de Sant Antoni també van existir en el Principat de Catalunya. A mesura que l'activitat agrícola s'afeblia, disminuïa el seu culte i les manifestacions externes. El fet que entre 1414, segle XV, i 1617, segle XVII, la ciutat de Tarragona mantingués una representació de teatre popular dedicada a Sant Antoni seria un exemple palpable de la devoció a què ens referim. Molts anys va anar a càrrec del gremi de paraires, els menestrals dedicats a tractar la llana. Per cert, un producte també estretament lligat als nostres pastorets. Els antics dimonis de Sant Antoni, existents al Principat, majoritàriament denominats així, dimonis i no diables, tenen notables trets comuns amb les mateixes figures que avui trobem als nostres pastorets. Són uns dimonis hivernals, amb una proximitat extrema en el calendari entre els dies de Nadal i la festa de Sant Antoni. Són uns dimonis temptadors, uns de cara als sants i els altres de cara als pastors. Són uns dimonis còmics, perquè entren en el joc teatral i, malgrat ser comandats personalment pels cabdills de l'Avern, acabaran sent derrotats per uns sants ermitans i pobres o per uns pastors que viuen al bosc també enmig de la senzillesa extrema. Són uns dimonis que s'enfronten a parelles diverses, en un cas Sant Antoni i Sant Pau, en l'altre la parella de pastors protagonistes que adopten diferents identitats com Borrego i Bato, Aram i Batus, Garrofa i Pallanga, Lluquet i Rovelló, però sempre parelles. Són dimonis que comparteixen sovint la iconografia dels 7 pecats capitals. Són dimonis que no usen els abundants efectes pirotècnics del Ball de Diables que lluita contra Sant Miquel, sinó que són els mestres del foc de flama, ja sigui amb la barraca dels Ports de Morella, encesa pels cremallers de Tella, amb els foguerons de Mallorca o amb les calderes de Pere Botero en els teatres a la italiana dels nostres pastorets. Crec que valia la pena incidir en aquests paral·lelismes i coincidències existents entre els dimonis de les diferents representacions de la teatralitat medieval dels territoris de llengua catalana. Pot contribuir a entendre tant l'origen com la supervivència d'aquests éssers més entranyables que denostats, que són comuns a diferents formes pervivents del nostre teatre més atàvic en l'àmbit cultural i lingüístic que compartim.
Els soldats d'Herodes de les escenificacions de la Degolla, els dimonis de les vides de Sant Antoni i la representació de la Nativitat només van coincidir en un únic espai dramatúrgic i festiu, el del cicle del Corpus, les festes majors i les cerimònies espectacularitzades d'entrades a les ciutats de reis i arquebisbes. Fou en aquest marc on els diferents personatges van entrar en contacte i s'empaltaren uns de les característiques dels altres. Precisament que un personatge com el dimoni que no apareix als passatges bíblics del naixement es coli enmig de la representació de la nativitat respon a un procés de transferència entre entremesos teatrals que compartien un mateix marc, en unes dates concretes i en uns espais comuns. Durant el segle XIV, els trops del Sufficium Pastorum comptaven amb les figures de Jesús i dels pastors, però no amb les dels dimonis. En canvi, en el segle següent, en el XV, ja desenvolupada la teatralitat del Corpus i de les festes majors, apareixeran documentades les representacions de Sant Antoni lluitant contra els dimonis. És a partir d'aquest moment quan l'escenificació de la Nativitat va poder incorporar els dimonis burletes i còmics per pura transferència d'un grup escènic cap al grup contigu. La suma de l'entremès de la Nativitat i la de Sant Antoni va determinar la transformació dels soldats d'Herodes que sortien en aquells quadres escènics en dimonis tal com encara els podem veure avui a València, aportant-hi el caràcter còmic i burleta perpetuat en els pastorets catalans actuals. Aquest és un element més que explica l'antiguitat d'un dels components essencials dels nostres pastorets. La reivindicació dels seus arrels plenament medievals ha de contribuir a la revalorització de la seva vàlua patrimonial. Si al País Valencià el misteri d'Elx, amb la figura de la Mare de Déu, ja és patrimoni immaterial de la humanitat, i si a les Illes Balears i a la ciutat de l'Alguer el cant de la Sibila dins el cicle de Nadal també compta amb la mateixa distinció, per què no ens podem proposar que el Principat de Catalunya també aconsegueixi que una de les formes del teatre medieval per excel·lència, els nostres pastorets, camini cap a un futur en què es revesteixi d'un major reconeixement? Moltes gràcies a l'Espluga de Francolí, moltes gràcies pastorets, àngels i dimonis de tot Catalunya. Jordi, a continuació i per cloure aquest primer acte del quart Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí, actuarà l'Orfeó Reusenc. Un orfeó que es va crear l'any 1860 com a secció coral del Centre de Lectura de Reus a partir del moviment dels cors de claver, propis de la segona meitat del segle XIX. L'any 1918 s'independitza del Centre de Lectura i es funda l'entitat cultural i s'incorporen les veus femenines. Des de llavors, i a partir de la massa coral es creen diferents seccions, com l'esbar dansaire, la secció de teatre o la secció de bastons. L'any 1930, l'Orfeó Reusenc també és conegut per a representar els pastorets als temps de Nadal, més concretament la versió anomenada El Nadal dels Pastors, els Pastorets, Belluguet i Vialó, de Josep Morera i música de Manuel Bosé, en una versió que només es representa a l'Orfeó Reusenc des de llavors i que també és la versió més representada al seu teatre. Aquesta versió inclou la participació de la massa coral i de les seccions de l'entitat i és un dels esdeveniments més estimats per l'Orfeó Reusenc. A continuació, ens interpretaran les peces de l'obra El Nadal dels Pastorets, els Pastorets Belluguet i Vialó, Bonica Festa i Apoteosi. Endavant, Orfeó.
Bé, abans d'acabar l'acte i entregar els records en aquest primer acte, fins aquí aquest acte que aixeca el taló d'un congrés que esdevindrà un espai de formació, de coneixement i d'aprenentatge, però que sobretot aixeca una mirada al futur, on la tradició i la cultura de nou conflueixen per realçar un dels espectacles més estimats del nostre país, els Pastorets. Tradició i futur que aquest cap de setmana es troben a l'Espluga de Francolí, en un congrés de represa i de retorn a una nova normalitat, l'actual. Ara sí, i abans d'acabar aquest acte, demà per fi, 2 anys després d'aquell estroncament, el quart Congrés de Pastorets de Catalunya s'alçarà de bon matí amb un programa extens i interessant amb ponències i tallers, amb noms rellevants del nostre país que en 5 grans àmbits, l'acadèmic, la direcció i gestió, l'artístic, el tècnic, el maquillatge i el vestuari, vestiran més d'una quinzena de tallers i ponències, destacant en el programa la ponència inaugural a càrrec de Salvador Cardús, titulada «Quin sentit tenen els pastorets al segle XXI?», i una sessió de cloenda i conclusions a càrrec de Xavier Grasset. També, com a espectacle de cloenda, el Teatre del Casal acollirà i podrem gaudir a partir de les 7 de la tarda de l'espectacle amb música dels Pastorets, un viatge d'emocions per tot el territori a càrrec de músics professionals i amb la col·laboració de diferents grups de Pastorets de Catalunya. Ara sí que des d'aquest infern que ens ha acollit i amb l'emoció d'aixecar el taló, endavant amb el quart Congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí. Molta merda. Ara sí... donem pas a l'entitat local, els Pastorets de l'Espluga de Francolí i a la coordinadora de Pastorets de Catalunya, que faran entrega dels records d'aquest acte. Moltíssimes gràcies a tothom. Sisplau, tots els que heu participat en la presentació de l'acte, si voleu passar, preneu un record. Així mateix també el director, Albert, de la Coral de l'Orfeó de Reus, Albert Galzeran, si es vol personar, que rebrà també un record d'aquest congrés per cadascun dels cantaires. Ens permetem una petita acotació que seria la següent. Com s'ha dit abastament aquí, aquest congrés es havia de dur a terme 3 mesos després que una brutal embranzida del Francolí, en fi, prengués ponts, prengués vides, prengués 80.000 arbres. Precisament d'això, en aquell moment, ens va semblar que podíem fer, perquè era molt fresc, ara potser no té tant de sentit, però en qualsevol cas ens ha semblat encara bo de recuperar, van fer rodanxes de l'arbre més apreciat dels que es donen a la ribera dels rius, que és l'arbre, el freixe. El freixe té una característica importantíssima i és que és un arbre extremadament dur i és un arbre extremadament flexible, o sigui que genera una fusta dura i flexible. És la fusta dels trineus, és la fusta de les primeres raquetes de tenis, dels estics, dels arcs, i per tant en aquests temps convulsos que venim, o que venen, o que vivim, pensem que són 2 qualitats a tindre en compte. La fortalesa i també molt important, la flexibilitat. Per tant, rodanxes de freixes del Francolí com a record d'aquest quart congrés dels Pastorets de Catalunya.
sisplau, Orfeo ens convida. Un segon, sisplau, atenció. L'Orfeo ens convida a... Gràcies a totes i a tots. Endavant amb aquest quart congrés de Pastorets de Catalunya a l'Espluga de Francolí.